Bé, va una victòria molt treballada, que és difícil, però que amb el domini pràcticament tot el partit ha sigut difícil. Sí, era un rival molt difícil, recordem que anaven cinquens o quarts amb 16 punts, és un equip que dels històrics de segona catalana, que abans ho comentàvem, de tots els anys que ha jugat mai ha quedat per sota dels sis primers, és un equip molt i molt competitiu, però bueno, nosaltres amb el guió que portem tota la temporada de tenir molt la pilota i proposar molt en pilota, avui ha sigut d'aquells partits que ens ha sortit tot, hem tingut el domini, ells els hem desactivat i bueno, jo crec que hem tingut un domini i el resultat poder escàs fins i tot per les ocasions i per el que hem merescut. Sí, perquè bé, jo he comptabilitzat fins a 12 corners, 5 o 6 faltes, 4 o 5 ocasions claríssimes i ha sigut al minut 70 quan ha vingut la recompensa. Sí, perquè bueno, és el maco del futbol una mica, el que ens enganxa a tots, no? Que pots tenir molt de domini i ells han tingut, amb el 0-0, han tingut 2-3 ocasions molt i molt i molt clares per avançar-se, que segurament haguessin canviat el guió del partit, però bueno, avui no han estat encertats amb aquestes poques ocasions que han tingut, nosaltres hem una mica per pesats, ens hem emportat la victòria. Han de reconèixer que el Carles Gibert la tocava bé, la pilota, o sigui que el que passa és que els costava molt arribar a porteria, perquè la defensa nostra la veritat és que s'ha portat molt bé. Sí, és el que deia abans, que en Gibert és molt bon equip, domina molts registres, tant pot sortir jugant com anar directe, però jo crec que avui hem estat molt superiors en pilota, els hem desactivat, els hem desordenat, els hem cansat molt, han vingut també amb moltes baixes i pocs canvis, i bueno, nosaltres ho sabíem, hem apostat per aquí i ens ha sortit bé.